La darrera licitació del contracte de servei d'atenció domiciliària a la ciutat de Barcelona de l'any 2020 va incorporar importants novetats. Un augment retributiu dels professionals com a conseqüència d'un nou conveni col·lectiu, però també més formació, també la incorporació de nous perfils professionals i un pas endavant en la integració social i sanitària. Nosaltres hem estat demanant en diferents ocasions, de manera reiterada, els resultats d'aquesta avaluació, per un motiu molt senzill, perquè estem parlant del segon contracte més important de l'Ajuntament de Barcelona, després del de neteja, pel seu impacte econòmic, però també pel seu impacte qualitatiu, perquè s'adreça a moltes persones, però estem parlant de persones fràgils, persones vulnerables, persones amb un grau de dependència. Hem obtingut sempre el silenci per resposta, no coneixem quina és l'avaluació que s'havia de fer a càrrec d'una empresa externa i és per això que avui ho reiterem aquí solemnement en el plenari de l'Ajuntament.